Doncs bé, Tarragona pot ser un dels municipis en què es podria convocar una consulta popular sobre la independència. El tret de sortida l'ha donat la constitució d'una plataforma que l'han anomenat Tarragona Decideix. Avui al Tinglado tenim dos dels seus membres. D'una banda, el Josep Maria Llaurador. Molt bona nit. Molt bona nit. Gràcies per acompanyar-nos. Igualment. I al seu costat tenim a la Cristina Coll, també membre de Tarragona Decideix. Bona nit, Cristina. Bona nit. Què tal, com anem? Bé. Doncs bé, ara ho comentàvem, és una plataforma que s'acaba de constituir fa un parell de setmanes. Expliquem als nostres espectadors, Josep Maria, en què consisteix aquesta plataforma i d'on sorgeix, per qui no ho sàpiga. Aquesta plataforma sorgeix arran del procés democràtic que es va dur a terme el dia 11 de setembre, el dia 13 de setembre a Arenys de Munt, al Maresme, que gent disposada a fomentar la democràcia participativa i el dret a decidir sobre els temes que ens afecten van començar per la independència, que és un tema bastant candent dins la societat. I bé, això va organitzar en el seu inici el moviment arenyenc per l'autodeterminació i al principi era una consulta per la independència, era una consulta dedicada sobretot a fomentar aquest independentisme. Arran de les consultes del 13 de desembre, que va ser la segona tongada, va començar noves plataformes que es van apuntar al carro, però sobretot emfatitzant aquest punt que és sobre la independència, perquè és una consulta democràtica, és una consulta que vol fomentar que la gent pugui participar, pugui dir la seva a la política en general, i a partir d'aquí, al desembre-gener, diversa gent de Tarragona es va posar en marxa per començar a treballar per fer la plataforma Tarragona Decideix, perquè a Tarragona creiem que, tot i ser una ciutat difícil, entenem que és una necessitat tindre una consulta a Tarragona per ser visibles, almenys. Ara, Cristina, el Josep Maria ho comentava, una característica prou important que crec que cal remarcar, que vosaltres no us voleu decantar per cap opció de vot. Per tant, heu dit que ni és una consulta sobiranista ni independentista. Per tant, crec que això cal remarcar-ho des de casa, que no és una consulta per la independència. Sí, totalment. Nosaltres només volem donar l'oportunitat a la gent de mostrar la seva opinió i no estem ni a favor ni en contra, només li diem a la gent si vol té l'oportunitat, si no vol doncs no li podem fer res, però que quedi clar, o sigui, això totalment, que l'organització en general és neutra, no es decanta ni cap a un costat ni cap a un altre. Quan teniu pensat dur-la a terme? Per ara a l'abril o una segona tongada al juny? Això s'ha d'acabar de discutir. De totes maneres, és possible que anem ja cap al 20 de juny. De totes maneres, també hem de pensar que el 25 d'abril és una data a tindre en compte i que si es tingués tot fet podríem arribar a pensar que ho podríem fer el 25 d'abril. Això és una cosa que s'ha de decidir assembleàriament, com funciona la plataforma, tothom pot dir-hi la seva, o sigui que en aquest sentit és una cosa que hem d'acabar de perfilar. Això sí, si ho fem el 20 de juny, tant si ho fem el 20 de juny com el 25 d'abril, és important el vot anticipat. Intentarem que la gent voti anticipadament perquè és molt possible que aquell dia concret no hi sigui tota Tarragona a la ciutat o no se n'hagi assabentat completament. Llavors intentarem fomentar aquest vot anticipat. La plataforma neix sense la intromissió, sense la premissa de la intromissió de cap partit. Creieu que ho podreu arribar a aconseguir, això? Perquè a priori sembla difícil. Bé, quan vam engegar-ho tot, abans d'engegar-ho, fer la reunió constitutiva, que es va dur a terme als serveis territorials de cultura de la Generalitat, abans d'aquesta reunió vam parlar amb cadascun dels partits que creiem que podien estar d'acord amb la realització de la consulta, com són Reagrupament, Iniciativa, Convergència i Unió, Esquerra i les CUP. En aquest sentit, vam parlar amb tots ells i els vam exposar les nostres condicions perquè es realitzés la consulta d'una manera totalment democràtica i sense la intromissió dels partits. També posàvem com a condició que ells col·laboressin mobilitzant les seves bases, que al cap i a la fi són ens socials que poden aplegar bastanta gent, que poden aplegar bastants agents que ens poden ajudar a la realització de la consulta, però, repeteixo, dins de la plataforma la gent és totalment imparcial, ningú pot posicionar-se cap al sí o cap al no, i bé, tampoc pot posicionar-se cap a cap partit, cap a cap opció política. Fes que sí amb el cap, Cristina. Sí, sí.
completament d'acord, perquè només és donar a la gent l'oportunitat. Tu no pots estar influint sobre l'opinió de la gent dient que sí o que no. Tu només formes l'agrupació, intentes que la gent participi per saber l'opinió real de Tarragona i la teva funció arriba fins aquí. Tu no pots fer decidir la gent sobre un costat o un altre. Si us sembla, abans de seguir en aquesta entrevista, nosaltres hem sortit al carrer per copsar les opinions de la gent i hem preguntat a veure si saben què és això de la consulta, si anirien a votar i en el cas que ho fessin, què votarien. Si us sembla, escoltem les opinions de la gent del carrer. Concretament hem anat a la plaça de la Font, la nostra col·laboradora Mar Roca, i després comentem aquestes opinions, si us sembla bé. Doncs escoltem-les. Bon dia, Joaquim. Fa pocs dies es va presentar aquesta plataforma de Tarragona Decideix. Què en pensa vostè? Home, jo em penso que és una cosa bé que el poble pugui decidir o almenys expressar-se sobre aquest tema. No és una cosa, diguem, que tingui que ser tancada, sinó que el poble té molt a dir amb aquestes coses. A mi em sembla molt bé. I bé, està bé sempre fer un referèndum per veure què opina la gent, però jo crec que no hi aniré a votar. Vostè què en pensa d'aquest referèndum? Penso que si poguéssim aconseguir coses molt bé, però no sé si... Potser sabrem una mica el que opina la gent, però res més. No servirà per res més. Josep Llevi, estem enganxat en plena feina. Avui preguntem sobre el referèndum. Què n'opines? Pues ho trobo bé. Ho trobo, la gent ha d'opinar el que pensa, clar que sí. Sap de què li parlo?